Desig de benvolença. La nena que portes dins no li agrada aquell cel negre. Per això tanca els ulls i pensa un desig de benvolença. I bufa tot de llavors que faran florir les roses, endur-se la malpensada i amb ella totes les noses. La meva vida interior. La meva vida interior em centra i desconcentra quan menys no m'ho espere. El món s'ha aturat. No hi ha temps. La dama somriu. Un home plora. No necessita res, ni d'aquest món ni de l'altre. Sols el teu esguard, la teua comprensió. Pense, espero impacient el moment de l'arribada. Pense i escric. Se'm fa tan dolça la teua companyia. No vull que acabi mai el moment de l'abraçada.